Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'aigua no s'apujarà a Terrassa durant aquest any. La companyia Min Aigües de Terrassa i l'Ajuntament han pactat que no s'aplicarà cap augment sobre les tarifes del servei d'abastament d'aigua a la ciutat, mantenint així les tarifes aprovades en el seu moment per l'any 2014. A més, l'empresa i el consistori han acordat ampliar l'abast de la tarifa social de l'aigua per tal que més famílies se'n puguin beneficiar. Ho expliquem després, serà, però, després de conèixer la resta del més destacat d'avui, ho fem en el següent sumari. La ILP sobre pobresa energètica i emergència habitacional centrarà en el debat del ple de febrer. Durant la sessió prendrà possessió del càrrec la nova regidora socialista Núria Riera. L'ETCIAT i l'Escola d'Enginyeria organitzen conjuntament la novena edició del Fòrum Universitari d'Empreses. 3.600 universitaris contacten amb 26 empreses i 8 institucions. El cartell de la 13a edició de la Fira Modernista s'ha presentat avui a l'Arxiu Tovella. L'autor Marc Andrés s'ha inspirat en l'estil del cartellista Toulouse-Lautrec. Com dèiem, l'Ajuntament i Min Aigües de Terrassa han arribat a un acord per no pujar el preu de l'aigua aquest any. S'aplicarà, doncs, la mateixa tarifa que el 2014. El consistori i la companyia també han pactat ampliar l'abast de la tarifa social per beneficiar a més famílies. L'aigua no s'apujarà a Terrassa durant el 2015. Min Aigües de Terrassa i l'Ajuntament han acordat que no s'aplicarà cap increment sobre les tarifes del servei d'abastament d'aigua a la ciutat, mantenint les tarifes aprovades per l'any 2014. Segons Min, l'esforç realitzat de forma continuada per la companyia per intentar disminuir despeses d'explotació i la seva política ambiental permetran mantenir la tarifa actual. A més, l'empresa i el consistori han acordat ampliar l'abast de la tarifa social de l'aigua per tal que més famílies se'n puguin beneficiar. D'una banda, el nivell de renda màxim de la família sol·licitant s'ampliarà un 40% respecte a l'actual. I d'una altra, no serà imprescindible estar a l'atur o ser pensionista, com fins ara, per poder acollir-s'hi. Les noves condicions s'aplicaran a partir de l'1 de juliol de 2015. D'aquesta manera, es podrà absorbir l'impacte econòmic que suposarà l'ampliació de famílies beneficiàries sense haver de fer cap increment de les tarifes del servei. Actualment hi ha un total de 937 famílies acollides. La tarifa social de l'aigua consisteix en una reducció del 90% en la quota de servei per als dos primers trams de consum, fins a 30 metres cúbics per trimestre. Aquesta tarifa, juntament amb el protocol per evitar talls de subministrament a les famílies sense recursos, es va establir el 2013 arran d'un acord pioner entre Ajuntament i Mina, que va situar Terrassa com a municipi de referència en política social de l'aigua. El 2014, Fundació Mina va crear Fons Social de l'Aigua per complementar la tarifa social, beneficiant més de 416 famílies. Doncs bé, precisament la pobresa energètica centrarà bona part del ple d'aquest dijous. La FAP, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, demanarà que l'Ajuntament i tots els grups s'assumin a la ILP per lluitar contra aquest tipus de pobresa i l'emergència habitacional. En total, també es presentaran 6 propostes de resolució. L'emergència habitacional i la pobresa energètica centraran bona part del debat del ple de febrer que tindrà lloc el proper dijous. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa demanarà el suport dels grups presents al consistori a la iniciativa legislativa popular, presentada per l'Observatori d'ESC, les plataformes d'afectats per la hipoteca de Catalunya i l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Ho farà en l'àmbit de participació ciutadana per reclamar mesures urgents per fer front a aquest greu problema social. Iniciativa per Catalunya Verds presentarà també la demanda amb una proposta de resolució al ple. Al seu text s'afegirà una altra moció, en termes similars, presentada pel Partit dels Socialistes per donar resposta a la petició de la FAP. En conjunt, a la sessió de dijous, on prendrà possessió la nova regidora socialista Núria Riera, els diferents grups presentaran 6 propostes de resolució que han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en junta de portaveus. Convergència i Unió en defensarà 3. D'una banda, proposa fer un estudi dels usuaris del servei de teleassistència per determinar la necessitat que disposin de detectors de foc, fum i gas. La moció demana que se n'instal·lin a tots els habitatges de les persones majors de 80 anys i en altres casos que es consideri necessari. En una altra proposta, la coalició nacionalista reclama un estudi per la creació d'una cooperativa de treballadors per a les persones que viuen de la recollida de ferralla, cartró i paper al carrer. Aquesta iniciativa funcionaria de forma pilot per donar suport a la promoció d'aquest tipus d'empresa.
En una tercera moció, Convergència i Unió aposta per la instal·lació de xarxes neutres de fibra òptica i que l'Ajuntament pugui actuar d'operador majorista. Per la seva banda, el Partit Popular porta a ple una proposta de resolució vinculada amb la maternitat i perquè, des de serveis socials de l'Ajuntament, es presti una atenció especial a les dones embarassades en situació d'especial vulnerabilitat. El PP demana que s'articulin més mesures d'atenció i d'informació al col·lectiu. Doncs canviem de tema. Dues places del barri del Pla del Bonaire seran batejades per alumnes. Seran, doncs, els estudiants els que triaran els noms d'aquests espais públics i ho faran seguint les recomanacions que han rebut tant dels polítics com dels tècnics. Alumnes de l'Escola Pere Viver, del Centre Municipal d'Educació Especial Fàtima i de l'Institut Can Roca posaran nom a dues places del Pla del Bonaire. Aquest dimarts han participat en una sessió informativa al Casal Cívic del barri, on responsables polítics i tècnics els han aconsellat sobre les directrius a seguir. Tots han coincidit en destacar la importància de participar en les decisions que afecten el nostre dia a dia i en la responsabilitat que això suposa. Aprendre, doncs, a prendre decisions, aprendre a dialogar, a argumentar i, per tant, vestir les nostres idees amb argument, a buscar consensos, a constatar que realment prendre decisions és complicat. No és fàcil. L'origen d'aquesta proposta va néixer fa 2 anys, quan l'alcalde de Terrassa va visitar el barri acompanyat de responsables de l'associació de veïns i es van adonar que hi havia 2 espais sense nom. Amb aquesta excusa es va posar en marxa el procés per implicar els més joves i treballar col·lectivament. I sobretot per donar-vos compte entre tots que prendre decisions moltes vegades no és fàcil. Prendre decisions implica diàleg, implica cooperació, implica també, doncs, que ens escoltem uns als altres i que prenguem, doncs, les millors decisions sempre pensant en el que és el millor pel barri i en què és el millor per les persones. Ja fa dies que els estudiants treballen aquest tema a classe, analitzant la història del barri i el seu present i apropant-se al funcionament de la Comissió del Nomenclàtor, l'òrgan encarregat de posar nom als diferents indrets de la ciutat. Per decidir aquests noms, primer hem de saber coses dels carrers de la ciutat, quins noms tenen els carrers del barri, com funciona la Comissió del Nomenclàtor, com se li posa nom a un carrer o a una plaça, quins criteris s'han de tenir en compte. Els estudiants tenen temps per decidir els noms fins al 18 de març. La taula d'infants i joves es reunirà llavors per escoltar totes les propostes i decidir com s'anomenaran aquests 2 espais de la ciutat. I prop del barri del Pla del Bonaire, a Sant Pere Nord, atenció conductors, perquè els cotxes ja poden tornar a circular pel carrer Provença fins a l'avinguda Béjar. I ho fan després de més de 5 mesos d'obres que han millorat aquest carrer de doble sentit a Sant Pere Nord. Tot plegat ha costat 825.000 euros. La tercera fase del projecte es farà aquest any. Es reobre el trànsit al carrer Provença després d'acabar-se la segona fase de les obres de remodelació entre la Rambla Francesc Macià i l'Avinguda Béjar. Han estat més de 5 mesos de treballs que han permès millorar el carrer per adequar-lo a les necessitats dels veïns de Sant Pere Nord. En els darrers mesos s'han ampliat les voreres entre els 2 i els 5 metres, depenent del tram. També s'ha deixat algunes bandes de carrer per a l'aparcament en semibateria i s'ha permès que els vehicles circulin en els 2 sentits de la marxa. Tot i això, la prioritat és dels vianants, amb una rebaixa de la velocitat dels cotxes i prioritzant el servei d'autobusos. Un servei, la línia 6, que aviat recuperarà el seu traçat després d'estar desviat pel carrer Girona durant aquest temps. Les obres han permès renovar el paviment, l'enllumenat i s'han soterrat els cables de les línies d'electricitat i telèfon. Al xamfrà s'ha posat un paviment de diferent color i s'hi han instal·lat bancs per afavorir el descans i la relació. Tot plegat ha costat 825.000 euros. El carrer Provença ja va patir una primera intervenció entre el carrer Ample i la Rambla entre el març del 2013 i el febrer del 2014. La tercera fase del projecte es farà aquest any entre els carrers Poetessa Caparà i el carrer Ample. Aquesta remodelació la van decidir els veïns mitjançant un procés de participació ciutadana en l'anterior mandat.
Les dues escoles d'enginyeria organitzen conjuntament una nova edició del Fòrum Universitari d'Empreses dels Sectors Industrial i Aeronàutica. Prop de 4.000 universitaris contacten amb empreses i institucions que van a la recerca de nous talents. Per segona vegada consecutiva, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica i l'Escola d'Enginyeria, les dues escoles d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa, s'uneixen per organitzar el Fòrum Universitari d'Empreses. En aquesta ocasió, la convocatòria arriba a la novena edició i s'ha consolidat com un pol d'atracció empresarial a la recerca de talent i un dels punts de trobada a universitat-empresa més importants de Catalunya. Així, durant tota la jornada, 3.600 futurs enginyers i enginyeres de les dues escoles, especialment els que acaben de titular-se i els d'últim curs, podran conèixer les característiques i el perfil professional que busquen 26 importants empreses, líders dels sectors industrial i aeronàutic i també 8 institucions. Entre les firmes destaquen SEAT, Decathlon, Nizco o Telstar, per citar-ne només algunes. Per aquest motiu, l'intercanvi d'informació i de currículums és la tònica general del fòrum en els 24 estants que s'han instal·lat. Esta jornada es superimportant perquè lo que hace es fomentar la relación entre universidad y empresa y lo que nos da es una oportunidad a los jóvenes estudiantes para introducirnos en el tejido industrial de Terrassa o de la zona de Catalunya. Doncs crec que és interessant per saber a què ens podem dedicar quan acabem la carrera i tenir una idea, més o menys, de què podem fer. En la inauguració del fòrum, Miquel Soriano, vicerrector de personal, docent i investigador de l'UPC, ha destacat la consolidació d'aquesta jornada i la importància d'orientar la formació acadèmica a les necessitats empresarials. No té sentit la universitat si no pensem en la formació dels alumnes, la formació dient i orientada al teixit social, al teixit empresarial que tenim, i per tant qualsevol activitat que permeti un major contacte entre el món empresarial i el món universitari ha de ser ben rebuda i aquesta, per tant, és una excel·lent iniciativa. A la sala d'actes s'han programat 23 presentacions d'empreses i 9 col·loquis des de les 11 del matí i fins a les 5 de la tarda. Durant dos dies, aquest diumenge i dilluns, l'hotel Don Cándido ha acollit una convenció internacional amb artistes del Balloon Art. Organitzada per l'empresa terrassenca Vitoria Balloons, la trobada estava adreçada a professionals del sector i hi han participat delegats de França, Itàlia i Brasil, a més de tot l'estat espanyol. Com poden veure en aquestes imatges, hi ha veritables artistes d'aquesta tècnica que no només és utilitzada per pallassos i animadors. Els professionals d'aquest sector es mouen entre la decoració i la construcció d'atmosferes especials, creant arquitectures efímeres. Obrim els esports amb bàsquet masculí i amb bones notícies perquè els tres representants agarencs, Sant Pere Salmania, Club Natació Terrassa, Bricomart i Esfèric, han fet un ple de victòries. Tots tres equips es van imposar als seus respectius rivals. Bàsquet Pia Sabadell, Reus Ploms i La Salle Horta. Jornada rodona per als equips agarencs de la primera catalana, ja que tots tres han guanyat. Sant Pere Salmania i Club Natació Terrassa arriben en forma el derbi de diumenge al pavelló del Bonaire. Després de dues derrotes seguides, el conjunt de Xavi Camacho ha trobat de nou el camí de la victòria. Ha estat contra el bàsquet Pia de Sabadell per 81-60. Tot i la contundència en el marcador, els agarencs han hagut de treballar-se el triomf. Després d'una primera meitat de força equilibri, arribant-se al descans amb 32-26, el Sant Pere ha resolt en el segon temps. L'eficàcia ofensiva dels de Camacho, sumat al bon treball en defensa, els ha permès distanciar-se en el marcador. El Sant Pere ocupa la cinquena posició, només dos triomfs del quart, el Ripollet, que ocupa plaça de promoció d'ascens. Darrere dels del Casal es troba el Club Natació Terrassa Bricomart, amb el mateix balanç d'11 victòries i 9 derrotes. Aquest cop, però, l'equip de Jordi Associats ha sumat un triomf de prestigi en una de les pistes més complicades, la del Reus Ploms, tercer classificat. Ha estat un partit marcat per la intensitat defensiva de tots dos equips, com ho demostra el 50
41 a 53 final. El natació ha sabut en tot moment controlar el joc interior reusenc i mantenir el cap fred en el tram final del partit. Per la seva banda, l'esfèric continua aspirant a la permanència en resoldre el seu partit contra la Sella Horta per 67 a 61. Per als d'Edu Villar, penúltims, cada partit és una final i davant dels barcelonins han sortit amb la mentalitat i actitud necessàries per guanyar. Ha estat un partit d'alts i baixos durant el primer temps, tot i que els de la Sagrada Família han dut el control a la segona meitat, deixant sense opcions el seu rival. És la quarta victòria de l'esfèric, que se situa a 3 triomfs de sortir dels llocs de descens directe. I en categoria femenina, en canvi, el balanç va ser de dues derrotes. La Joventut Esportiva Terrassa iniciava la fase de permanència a la Copa Catalunya perdent a la pista de l'Arenys per 58 a 54. A la primera catalana, el sènior B de la JET també queia aquest cop a casa davant del CB Granollers per 30 a 53. Bon partit de les jugadores de Jordi Justribó davant del tercer classificat i clar aspirant a pujar de categoria. La JET es va mantenir en el partit fins al descans, el qual arribava amb un desavantatge de 5 punts, 20 a 25. A la represa, però, el Granollers va posar una marxa més i va arribar físicament millor gràcies a la seva major profunditat de banqueta. El conjunt de Justribó es manté últim sense conèixer encara el que és la victòria. I a la segona catalana de futbol, empat per part dels tres equips agarencs. La penya San Pedro ho va fer a casa davant d'un dels últims, el Tibidabo Torre Romeu, tot i que veu com la distància amb el líder, el Tona, es manté. El San Lorenzo li va donar un cop de mà aconseguint esgarrapar un punt, mateix botí pel Sant Cristòbal, tot i que els parroquials van haver de remuntar en els últims 10 minuts contra el Bellavista Milan. Tres empats és el balanç dels equips agarencs de futbol de la segona catalana a la 21a jornada. La penya San Pedro, segona i ocupant la plaça de promoció d'ascens, no ha sabut aprofitar la punxada del líder, el Tona, que no ha passat de l'empat a un a casa davant del San Lorenzo. Aquest mateix resultat s'ha donat aquest diumenge al matí al camp del Bonaire davant del Tibidabo Torre Romeu, un equip que lluita per no baixar de categoria. El vent ha estat protagonista i ha fet que no es pogués veure un partit molt vistós, perjudicant i molt el joc de toc del conjunt dirigit per José Luis Duque. La penya s'ha vist amb el marcador en contra als 5 minuts. Serra, en un intent per evitar un fora de banda, ha habilitat un contraatac visitant que ha acabat amb el gol de Duran. Els agarencs han buscat amb insistència la porteria sabadellenca i Carlos Esteban ha fet l'empat al quart d'hora. Ha estat a la sortida d'un córner. El davanter terrassenc ha aprofitat un embolic dins l'àrea per rescatar un punt per al seu equip. Tona i Penya San Pedro continuen separats per 5 punts. De fet, ha estat una jornada en la que cap dels 6 primers classificats ha aconseguit guanyar. El Sant Cristòbal, que ocupa aquesta 6a posició, continua sense trobar el camí de la victòria i ja van 5 jornades seguides. Aquest cop els de Quique Castro no han passat de l'empat a 2 a casa davant del Bellavista Milan. Els visitants han sorprès a la primera meitat amb un joc ràpid i vertical i Jonathan González ha avançat al seu equip amb dues dianes. Els agarencs han reaccionat en els últims 10 minuts del partit i quan jugaven contra 10 per expulsió de Muñoz. Toni Corral, que ha fallat un penal, ha retallat distàncies i Néstor, en l'últim minut, ha establert l'empat definitiu. Seguim endavant. La Fira Modernista en la seva 12a edició escalfa motors i aquest cap de setmana al Museu Tèxtil es donaven les pautes per confeccionar un vestit per la Fira, avui s'ha presentat el cartell oficial. El treball seleccionat és obra de l'artista Marc Andrés. El cartell de la 13a edició de la Fira Modernista és molt parisenc. Està inspirat en l'estil del cartellista Toulouse-Lautrec, un dels artistes que va promoure Josep Uller, terrassenc de naixement i que va fer vida a París fundant la mítica sala d'espectacles Moulin Rouge. Al cartell, creat per Marc Andrés, hi apareix la Masia Freixa i una ballarina de can-can penjada d'un trapezi. Entre la munió de gent que hi passeja surt dibuixat a la part inferior el mateix Josep Uller. No és l'estil propi del modernisme que es feia, de l'art nouveau que es feia aquí a casa nostra. Era molt més expressiu, era un altre estil, però de seguida doncs, vam intentar adoptar aquest traç propi del París d'aquella època, dels cartells que va fer coneguts Toulouse-Lautrec, i a partir d'aquí ens vam començar a inspirar per fer aquest cartell. La presentació del cartell s'ha fet a l'Arxiu Tovella per dos motius. D'una banda, l'espai que avui ocupa l'arxiu, hi havia la casa on va néixer Josep Uller.
De l'altra, les voltes de les finestres de l'Arxiu Tovella li van servir a Lluís Monconill per provar els famosos arcs que més tard va incorporar a la Masia Freixa. Nosaltres ens imaginem una fira modernista, com sempre, platòrica, espectacular, però aquest any, amb aquest afegit del Josep Ullent, encara ens l'imaginem potser una mica més festiva, no? I fins al aspecte d'aquest ball popular que és el cancan, de poder-lo assolir d'una manera espectacular a la ciutat un moment donat de la pròpia fira, fins i tot si hem de batre rècords estem disposats a batre'ls amb la col·laboració de la ciutadania. La 13a edició de la Fira Modernista se celebrarà el cap de setmana del 9 i 10 de maig. Com que girarà al voltant de la figura d'Uller i del Moulin Rouge, ja s'ha avançat que hi haurà espectacles de cabaret i de cancan i fins i tot el mateix Uller es podrà veure passejant pels carrers. L'Ajuntament està acabant de confeccionar el programa i recollir propostes de totes les entitats que hi vulguin participar. Un dels objectius és superar la xifra de visitants de l'any passat, quantificada en més de 100.000. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut aquest dilluns a la tarda una delegació de la Junta Directiva de la Colla Castellera Universitària Bergans del Campus Terrassa. La delegació de la Colla Bergans ha estat encapçalada pel seu president, Josep Francesc Pol i Costa. La trobada ha servit per presentar-li a l'alcalde l'entitat castellera, explicar-li els objectius de la colla i la intenció de fer de la Diada Bergant de primavera una gran diada. La colla està formada per estudiants de la UPC de Terrassa i Rodalies. La reunió s'ha fet a la seu d'alcaldia i ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, i del regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo. Sí. Aquesta és una condició sine qua non. Estudiants de cicle superior. Llavors, aquí està. L'Espai d'Artigo Amigo acollir la quarta edició de la Descomunal, una trobada de joves artistes terrassencs que es repetirà cada dos mesos. La iniciativa pretén posar en comú experiències i fomentar el debat entre col·lectius i artistes de la ciutat. La iniciativa neix del Bauman Lab, laboratori de creació jove del Servei de Lleure i Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Artigo Amigo és un espai d'art que va néixer fa uns mesos just darrere de la plaça Nova. Impulsat per Paulo Cacais i Laura Castillo, vol convertir-se en un espai d'art que sigui un punt de trobada per artistes que vulguin compartir projectes. Aquesta edició de la Descomunal ha girat al voltant de la professionalització al món de l'art. Diversos convidats, des d'un estudiant de batxillerat fins a artistes més consolidats, han donat la seva opinió i han presentat les seves obres. L'escenari del Teatre Principal ha viscut aquest divendres a la tarda la representació de l'espectacle teatral i musical Moulin Rouge en una activitat organitzada per Prodis. Sota la direcció de Josep Puig i música de Joan Ferrer, els serveis de teràpia ocupacional de la Fundació Prodis han representat l'obra Moulin Rouge. La trama gira al voltant d'un famós cabaret de París construït el 1889 pel terrassenc Joan Uller, un dels principals personatges de la Belle Époque. La versió presentada per Prodis està basada en la pel·lícula musical del 2001. L'argument parteix en gran part de l'òpera de Verdi, La Traviata, així com de la novel·la La dama de les camèlies, de Dumas. La coral de Prodis també ha ofert en el transcurs de l'acte un concert. I tenim més teatre. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb una nova funció, en aquest cas fora de concurs. Ha estat amb l'obra Canombres, a càrrec del grup teatre Collonaca de Terrassa. L'obra gira al voltant dels valors crítics que sacsegen sobtadament la vida de l'Anna Giró, immersa en el seu procés de dol per la mort del Gerard. És la nova proposta teatral de Collonaca Grup de Teatre. El Premi de Terrassa, que organitza el Casal de Sant Pere, recordem-ho, acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya, que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent, 1 de març, a les 6 de la tarda, com sempre, a la Sala Crespi del Casal de Sant Pere, amb l'obra Maria Rosa, d'Àngel Guimarà, a càrrec del grup Pierrot Teatre de Centelles. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. I acabem amb l'última hora dels Premis de Música Enderrock que s'han donat a conèixer fa uns moments a Barcelona. No hi ha hagut sort per al grup terrassenc Sense Sal ni per a la sala de concerts Factoria de Terrassa. En canvi, la nova Jazzcava, coincidint amb el seu 20è aniversari, ha rebut el reconeixement a la seva programació estable de jazz, que permet oferir un aparador immillorable a la producció jazzística actual.
Amb aquesta informació d'última hora sobre els Premis Enderroc, acabem ja. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, a la Ràdio Municipal i també per internet. Bona tarda.